Arriba setembre i, per tant, torna la Festa Major de Valldoreix, una celebració, però, que en aquest cas també està marcada per la crisi. Aquesta és una festa major, diria que un tal diferent, no? Per un cantó, doncs, dins del context que estem patint de crisi, ens hem vist obligats, doncs, també a fer una reestructuració una miqueta del programa, hem tingut que eliminar alguna activitat, hem reduït el pressupost d'una manera bastant sensible. Tot i així, durant més de 4 dies hi ha tot tipus d'activitats al poble. Dijous, de fet, ja va haver-hi contes i jocs pels més petits a la Biblioteca de Valldoreix i també la presentació de la novel·la de la valldoreixenca Mariona Masferrer, Cartes a destemps. Tu vivies com si tot funcionés com ha de funcionar i res funciona com hauria de funcionar. O sigui, aquí què ha passat? Això és el que es pregunta ella en un principi. Però al llarg de les cartes, això, es va fent un propòsit de canviar, perquè esclar, com que veu que la manera com s'ho planteja no li funciona gens, li diu, jo ja vull, però és que és molt difícil canviar. O sigui que tu tingues paciència, li diu, ara Déu no. Sí. Es tracta d'una novel·la en format de cartes, les que escriu un marit a la seva dona que ha mort. I divendres la festa se centra a la plaça del Casal amb un espectacle familiar del pallasso Marcel Gros que porta per títol La Gran Aventura. Ping, ping, ping! I també poesia de la mà d'Eduard Araujo. Ven al baile, claro que hay sitio para ti, mi amor. El show viene de lejos y va lejos. No se termina nunca la función. I finalment toca la inauguració oficial de les festes, és a dir, el pregó que aquest any va a càrrec de Pau Garcia, un jove de 15 anys, fundador de l'empresa iOS, que ha sabut revolucionar el món de les noves tecnologies. Premi Príncep d'Astúries l'any 2010, Pau Garcia fa un any que viu a Valldoreix. Assegura que quan mira enrere veu que venir a aquest poble va ser una bona elecció. Estic una vegada més encantat d'haver canviat la Barceloneta per Cala Rosa i l'Eroski de 2.000 metres quadrats pel Mar Roig, i podria seguir així fins demà, i probablement, encara que m'ho oferissin i vingués algú de Barcelona i em digués et dono el pis gratis, ara ja els diria que no. Així que moltes gràcies i no puc acabar sense dir aquella frase de que comenci la Festa Major, que és la meva primera, però bé, la disfrutaré molt. Gràcies a tots. I com és habitual per tancar la nit, concert d'havaneres amb el grup Veles i Vents i després nit jove amb The Conflict Rovers i els Pastorets Rock, una banda lleidatana que adapta el funky i el rock cançons tradicionals catalanes. Negra, negrita de l'alma, casa teva, casa vostra, si és que hi ha. Passeu, ara ja no hi falta ningú. O pot ser si ja m'enadono que cançó i faltes tu. Gràcies, amics! Els meus nets. I què és, com destacaré el 2012? És a dir, bàsicament, com recordaré aquest tros que estem vivint. Evidentment, no hi ha cap crisi que duri 100 anys. N'hi ha algunes que acaben amb una guerra desastrosa, i algunes que s'acaben i de cop estem molt millor, però el que està clar, la bona notícia, és que d'aquí uns anys s'haurà acabat per bo o per dolent. M'imagino que els hi estaré explicant. Fins la setmana passada imaginava que...